malaltia ha avançat tant. No quan ja no hi ha res per combatre-la. Però és que hi ha una cosa per combatre-la. Jo sóc el remei. Tu ets una bona noia que vol salvar la seva germana. La voluntat pot obrar prodigis. De vegades no en aquest cas. Per què? Perquè no depèn de tu solament, depèn d'ella. I si ella hi estigués d'acord? No n'hi hauria prou, és el seu cos qui decideix. I això com ho aconsegueixes? Sovint és més difícil sanar del cos que de l'ànima. Massa raons, si no és per cap d'aquestes que em rebutges. Tens raó. Doncs diga, què he de fer? No pots fer res. Ets una pobra noia de 19 anys, plena de romanticisme i de bona voluntat. No veus que per mi tens massa qualitats? Hauria de ser egoista i dura. No, m'agrades tal com ets. I quan t'arribi l'hora et tractaré dolçament, no patiràs. És que no em fa res patir, però vull fer-ho ara. Per què no pots fer una excepció amb mi? Per què no ets compassiu? Amb mi? Sóc sempre compassiu, Maria Lluïsa. Quan siguis gran, quan siguis vella, te n'adonaràs. És perquè sóc compassiu precisament que sóc Emma. I quina mena de compassió és aquesta? L'única digna del seu nom. Us respecto mentre hi ha una esperança per vosaltres. Jo només em presento quan tot està perdut per donar-vos alguna cosa a canvi de res. A canvi de res? I aquest amor que demanes? Sí, i aquest amor, i us prenc per ell. Però quin he de fer jo, l'amor? Us serveixo, però no em serveixo. Ets amarg. Per què no? Des de l'origen del món responc a les vostres ànsies inconfessades. Us interpreto i vinc en el moment volgut. Entén-me, no quan em volen els vius, sinó quan em volen els morts, els moribuns. I els que es revolten en el seu nit d'amor. Els que ploren i criden. També els amants lluiten sovint contra el seu amor, però estimen menys per això. No! Suposo que no! Obeeixo la vostra veu profunda i més sincera. I això des de sempre. El repòs d'un amor perfecte, perquè és a mesura del que havíeu esperat. Sense lluita ni sofriment. Maria Lluïsa, però jo... Sempre hi ha una altra vida que m'espera. Cap amor no pot omplir-me totalment. Sóc el mantell que reposa sobre la vostra pau. Maria Lluïsa. Vull morir! Sense participar-hi. Vull morir! Sóc activitat quan vosaltres sou repòs. I cura quan perdeu tota angoixa. T'hem de compadir, doncs. Per què no? Per com em podríeu compadir? Sempre penseu en mi des del vostre punt de vista de vius. Però tu dius que els moribuns també pensen o senten d'una altra manera. Però ells ja no hi són. És d'una criatura com tu, que tens 19 anys, et falta molt de temps per morir, que em caldria ser comprès i compadit. I de què et serviria? No es tracta de servir-me. Doncs de què? De què? No sé com explicar-t'ho. Et penses que ho sé tot, jo? No oblidis mai això. No oblidaré mai més. Aquestes són les paraules que volia escoltar. Ara ens podem separar. Sabies que volia substituir a la Marina? Sí. I és per això que no m'has volgut? Sí. Només per això? En part. I si ara et digués, ben sincerament, pren-la a la Marina? L'he de prendre de totes maneres. No, deixa'm acabar. Si et digués, pren-la, però pren-me a mi també. Ho faries? No. Per què?
perquè no saps de què parles. Ningú no pot jugar-se l'ànima. Cada dia veig persones que ho fan. T'ho sembla. Potser fins i tot els ho sembla a elles. Ningú no pot jugar-se l'ànima, perquè l'ànima sempre juga a guanyar. I quan perd? No perd mai. Veus com tot és inútil? Aquesta discussió i els teus desigs. I si vols jo mateix. No. No ho veig. Cada vegada ho trobo més confús. Perquè ja t'allunyes novament de mi. I després d'això, què hi ha més? No, res més, Maria Lluïsa. Estic amb tu encara? No has estat mai amb mi. No has fet mai el gest fins al final. Vols dir això? Què hi ha que no em deixa tocar-te? Separats per un cristall, no ni per això. Separats per res, però separats per tot. Pels anys que et queden, per la teva vida de noia, de dona, de mare, d'àvia. Arribaré a vella. Sí, Maria Lluïsa. M'has d'aprendre a poc, una mica cada dia, com gairebé tothom. Gairebé tothom. Sí, com gairebé totes aquelles persones normals i corrents que desitgen molts anys de vida. Però jo volia avançar. Per orgull. No, no és per això. Per ajudar els altres. I en què podria ajudar-los la teva mort? Els hauria ensenyat la inutilitat de l'espera. Orgull encara. Malgrat tot, jo t'estimo, Emma. T'esperaré. No et preocupis. Per què no tornem a començar? Digues, vols? Encara no hi ha res perdut. Només pots començar des de la llum que ara se'n va. Però aleshores, quan s'encengui de nou, encara que segueixis fascinada, com n'estaràs tota la vida, evitaràs una nova trobada en aquestes profunditats. Si és així, serà perquè m'has desil·lusionat. Desil·lusiona tot allò que no respon al nostre veritable desig. Què vull, aleshores? Digue-m'ho tu, que ho saps. Què vull? 50 anys per preparar-te. Què? Aquest moment. Però és necessari que repeteixi. No n'hi ha prou. Amb una sola vegada. Emma! No tinguis por. Estic sola. Encara sóc aquí, en algun lloc. Els ulls! Els he tancat. Obre'ls! Ja torna a ser aquí. L'hem salvada. Sort que hem arribat a temps. On sóc? Filla meva. Passat. Quin disgust que ens has donat. Maria Lluïsa. Per què? Per què ho has fet? Deixa-la descansar. Per què, filla meva? Oi que no ho tornaràs a provar? No. Mai més. Maria Lluïsa, que encara és al llit. Que en vol una? No hi ara. Encara em té por. Però si l'altre dia va riure. Sí. Doncs com s'explica això? Jo tinc por. Jo no. A la seva edat li hauria de fer vergonya. Vens per mi? No. Ja sap que vinc per la Marina. És ella? No. Altra vegada? Altra vegada, senyora. Va estar a punt d'endur-se la Maria Lluïsa. No va ser culpa meva.
Al contrari, ella ho volia, però jo m'hi vaig negar. Doncs si ha vingut per la Marina, s'ha tornat a equivocar, no hi és. Una mica de paciència, està a punt d'arribar. No és veritat! Em sap molt greu, però s'equivoca. Ja ho veurem. Li adverteixo que la defensarem les ungles, amb les dents, si cal. No cal, no li serviria de res. Ja en parlarem. Són així les mares. Vostè també defensaria el seu fill? Jo? O potser s'estima més la seva pell. Sí, la seva pell és primer. No l'entenc, aquesta dona. Jo vull viure. Sí, per estar agafada al sofà. On va? Al lloc. Mirava. Viviu confortablement. Ai, està obligat a donar-nos conversa. No, però no costa gens ser amable. Doncs no esperi que jo ho sigui amb vostè. No, ja m'ho imagino. Mai no sóc ben rebut pels vivents. Un bon ofici, el seu. És que em pren pel butxí. I no ho és. Deixem-ho, mai no he discutit amb una mare. El que em sorprèn és que s'hagi tret l'abric. Per què? No volen avisar la Marina? No, no cal. Digui el que digui, està salvada mentre vostè sigui aquí. Li sembla? Sí, ella no vindrà i vostè no la trobarà. I jo que em pensava que vivia al carrer Burs, número 15, segon pis. Ah, ho sap. Sí, i com diu, allà està segura. I sabem que ella és allà, perquè està venint a aquesta casa! Ella voldrà morir enmig dels seus. Ah, i l'altre dia? L'altre dia vam parlar massa. Però avui ella sap que l'espero aquí i no em farà esperar un moment més del necessari. Vostè és... L'odio. Resignació, estimada senyora. No em digui estimada senyora! Bé, d'acord. Ja ho veu, no li agrada que li digui estimada senyora. Esteve. I a vostè? No, jo no. Ja el tornem a tenir aquí. El tornem a tenir aquí, qui? Emma. Un altre cop. I què vol, ara? Oh, sempre el mateix. No sé què fer. I què podem fer? Esperar que es cansi de perdre el temps com l'altre dia. I la Maria Lluïsa? Bé, com l'hem deixat aquest matí. Bé. Hola. Aquí em teniu de nou. Ja veig que és tossut. M'alegra que s'ho prengui així. La seva dona no s'ho acaba ben bé de prendre de la mateixa manera. Les dones són les dones. Jo, en tot cas, més aviat em sento una mica avergonyit per vostè. Per què? Sí, em recorda aquells vells que encara no es resignen i es posen en ridícul. Un vell verd, vaja. Vostè ho ha dit. Bé, si ho pren al peu de la lletra, encara sóc jove. Bo, sí, està literalment podrit d'experiència. Excel·lent! L'altre dia no va dir res que em permetés apreciar el seu sentit de l'humor. Devia ser perquè em va agafar per sorpresa. I avui està més preparat. Sí, un s'acostuma a tot. Fins i tot a tractar amb la mort. Perquè ja deu saber que més de la visita de l'altre dia va estar a punt de fer-ne una altra. Un error, però no meu. Sí, ja ho suposo. No. El seu error va ser un altre. Però si no em puc cometre. Així i tot em va cometre un. Quin? La Marina. No va acudir a la cita. Aquí també som tossuts. La seva dona m'ha tirat encara el mateix. Esclar, perquè després digui que no comet errors. I si l'error va ser de la Marina? Ah. És possible, això. I tant. No havia d'haver marxat de casa. Ara està convençuda que no hi ha res com morir a casa. És impossible contradir-lo. Vostè en sap molt més, d'aquestes coses. Però vol dir que és tan important. Morir a casa? Sí. Pel moribund en general, sí. És una qüestió sentimental. Pensa que és millor estar envoltat dels seus. Però vostè no ho troba necessari. En absolut. El moribund només em necessita a mi, en realitat. I per això sóc aquí o allí on calgui. Oblida que la Marina i amb ella, tots nosaltres, l'ha derrotat una vegada. Voldrà dir que ha guanyat uns dies. Sí. S'equivoca. Aquesta és la mateixa escena de l'altre dia. Dirà una escena semblant. No, la mateixa. La mateixa. El temps no ha passat. El temps no ha passat? Per nosaltres sí que ha passat. En aquest temps hem menjat 10 o 12 vegades,
Hem dormit la meitat, hem anat, vingut, hem seguit vivint i pensant, enriquint la nostra experiència. I què és això? La Terra ha anat girant i ara ocupa una altra posició. El dia s'ha allargat una mica perquè ja arriba la primavera, res no és igual. Tot és el mateix. S'atreveix a negar uns fets físics comprovables com els que acabo d'exposar. No és ni necessari. El temps no es mesura així. Doncs com? Es mesura en futur. És només pel futur que té un sentit. Si el té. Però això no seria possible sense un passat. L'infant no necessita aquest passat per encaminar-se al futur? Ja que estem tan filosòfics, m'agradaria que em donés la seva versió completa. Se'n fot. No, li asseguro que no. Estic molt encuriosit, en canvi. Segui, sisplau, segui. Bé. Prenguem aquests 5 dies que, segons vostè, ha viscut de més la seva filla. Sí, l'escolto. Durant aquests 5 dies, qui d'ella o vosaltres ha fet un gest nou? Home... No, contesti. No ho sé, així de sobte. Quin gest inèdit s'ha permès? No ho sé, potser cap, si vol. Cap, en efecte. Molt bé, admetem-ho. Però perquè les seves afirmacions tinguin algun sentit, cal que aquest gest no l'hagi fet ningú? I s'atreviria a assegurar-ho, això? Sí. Perquè en dir un gest no em refereixo només a un moviment físic desconegut. Podria trobar-ne un després de tot, per bé que seria difícil. Allò a què en realitat em refereixo és una experiència que moralment us enriqueixi. Un progrés. Ja ho veig. Aquest gest, aquest enriquiment, aquest progrés, posi-li el nom que li vagi bé, és el futur. És a dir, li sembla. I d'acord amb això, ordeni la seva vida. Però a mesura que aquest futur, sense complir les seves promeses, s'uneix al seu passat, perd tot sentit en destruir l'esperança. Més encara, suposem que aquest enriquiment té lloc, que el gest és assolit. Què ha aconseguit? Dóna això sentit al passat? No. No. Ni sentit ni existència. El passat és un cos mort. És la veritable mort. Aleshores... No li retorna res. Aleshores, un minut o 100 anys... Són exactament el mateix en el moment que deixen d'existir en el futur. 100 anys o un minut, tot es redueix a zero. Però això és nihilisme pur! Ara que és clar que podia esperar-se de vostè. Vostè és M, un element destructiu. Qui sap? No ho negarà, suposo. Podria fer-ho. Fins i tot podria afirmar que sóc l'únic element conservador. Com a paradoxa, està bé. No m'he entès. És el temps que destrueix les coses. És a dir, és el temps que no permet que siguin gràcies precisament a aquesta ordenació cap al futur. O des del futur. Aleshores, només quan es lliuren del temps, comencen les coses a ser. I desfer-se del temps és lliurar-se a la mort. Exactament. No hi ha una altra alternativa. En aquest cas, la conclusió és lògica. Si el temps destrueix, vostè, que és el contrari del temps, conserva, el construeix. No, digui. Ens hem allunyat massa del punt de partida. No s'oblidi que sóc aquí per esperar la seva filla, no per discutir. Però mentrestant, ens cal passar aquest mal. Vull dir el temps. No, Maria Lluïsa, he dit que no, perquè ho diu el metge. Però què passa? Deixeu-me, tinc tot el temps del món per estar llit. No em moriré. Però per què t'has aixecat? Ho sabia. Ell és aquí. Sí. Ho sabia. No t'ho hauràs pas repensat. Us tutegeu? Ens coneixem molt bé ara. Marxi d'una vegada. Em sap molt greu, estimada senyora. Que no diguis temada, senyora. Tomàs, tranquil·litza't. I com vols que em tranquil·litzi? Amb aquest sempre rondant per aquí. Em pensava que no ens tornaríem a veure. Maria. Fins al final. A soles sí, fins al final. Maria Lluïsa, però per què li parles? I per què no? No és un enemic. Oh.
discutint-hi i tu donant-li conversa. Oh, no ho resistiré. Les mares sempre diuen això. És veritat. Perquè també jo ho diré algun dia. Esteve. És cert. Per què no el fas marxar? És que vols que la Marina se't mori al mig del carrer? És que no vull que es mori de cap manera. Dona, però potser no és tan terrible com ens pensàvem. I per tu, Lluïsa. No saps el que dius. Tu el pare. Oh, quin horror. I què puc fer contra l'inevitable? No ho sé! Qualsevol cosa! Es valdria que se'ns emportés a tots! No! A mi no! No avancem una altra vegada! Deixa'l riure mentre riu, no fa cap mal! Sou uns monstres! Uns monstres! Sembla molt afectada. S'ha d'entendre. Després de tot, és la mare. I pensar que seré com ella? No és tan terrible com sembla. En el fons ho disfruta. No es passi. N'he vist tantes i tantes. Maria Lluïsa, més val que vagis a parlar amb ta mare. No, que plori si vol. Li farà bé? No es pot negar que tots som una mica cruels. No hi ha res més compassiu que la crueltat. Marina! Marina. On vas? Aquí. No. No m'ho pots prohibir. Però filla, filla, que ens vols deixar? Emma, t'espera. Ja ho sé, per això he vingut. Però i nosaltres? Vols que no penses en nosaltres? Deixa que sí, adéu. Mama. Doncs ningú no ho diria. Sembles contenta. Contenta? No ho sé, en tot cas resignada, això sí. Però pots escapar-te. No hauries d'haver vingut. No, no puc. No vull amagar-me sempre. Per què? És que no ho entenc. Tots sembleu saber coses que jo ignoro. Tan fascinador el trobes. Sí, mama. Ara no hi ha res més fascinador. Però que el prefereixis a nosaltres. És que no ens veurem mai més. Imagina't que he marxat de viatge. Que visc en una altra ciutat on si no em veniu a veure és perquè no voleu. Però això no és veritat i no ho serà mai, per molt que tu vulguis. Podria haver-me casat i haver marxat a viure a l'altra punta del món. Però nosaltres sabem que això no és veritat i no serà així. Seràs morta. Morta, Marina. Sí, mama, com vulguis. No ens has estimat mai. També els qui s'estimen s'han de separar. Però no, no és així. No per voluntat pròpia. Estàs cega. Estic malalta. Malalta? Sí. És veritat. Sí. Però no fa res. No lluites. Et deixes portar. He lluitat durant mesos, durant anys. Vull una mica de pau. A costa nostra. Tu no ho entens? És com quan al vespre estàs tan cansada d'haver treballat tot el dia i dius que te'n vas a dormir. Però tu dormiràs per sempre. No has pensat mai? I si aquesta nit no acabés? Tinc tanta son. Però sabia que no podia ser. Per això em permetia pensar-ho. I com saps que això altre pot ser? És així! He vist massa morts a la meva vida. Sé de què parlo. Mama, si us plau, no discutim més. Vols que ens separem com dues amigues? Com això que sempre has volgut ser per la Maria Lluïsa i per mi, però no has estat mai? Però ara li canta les veritats. Ara que te'n vas. Ui, precisament per això. Ara és l'hora de la generositat. I aquesta partida meva ens acosta. Però Marina, Marina, què dius? Què t'han fet? Res, què mama. Què t'han fet? Marina, Marina, no em deixis. No em deixis. Marina! Ja sóc aquí. Benvinguda. Ets com la Maria Lluïsa em va dir. Un jove agradable. Sí, Marina. Ai, serà fàcil. Molt més fàcil del que em pensava quan no sabia com imaginar-te. Sí, Marina. Ens n'hem d'anar de seguida? No. Pots acomiadar-te, si vols. Oh, acabarem ràpid. Àvia! Àvia, ja ho has sentit, me'n vaig! Pobre Marina. Sempre havíem pensat que series la primera, però ja ho veus? No estàs espantada? Gens. Temps enrere sí, però... Però ara comprenc que la mort és una mala amiga i amorosa. L'ha tocada? Però si no ha passat res! Ara és meva. Ara sóc seva. Adéu, àvia. Em dones un petó? No, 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 jo no. Deixa't que me'n vagi així. Jo vull viure. Mai hem tingut una relació molt estreta. Tu sempre has viscut una vida a part. Potser Emma també et té reservada una mort a part. I tu, papa? Filla meva. No sé per què ara recordo quan era petita. Feia tant de temps que no hi havia pensat. M'enfilava els teus genolls i em feia saltar. Tots els pares fan el mateix amb els seus fills. Tot ho duc
gravat a la sang. El meu cor mai no s'havia eixamplat tant. Provant tots dos de ser gegants, només un reflex del teu amor, si us plau. Només un petó que et sàpiga com. Nits rient, volant, jugant, delirant, ballant pel carrer, escales i terrats, tastant el gust de la irrealitat. Només un reflex del teu amor, si us plau. Només un petó que et sàpiga. Tots els pares fan el mateix amb els seus fills. Suposo que sí. Ara em dol una mica que hagi passat. A mi em va doldre aleshores.